generar i dinamitzar el sector arreu del territori i després de la presentació de la nova Junta i regenerar la Junta del Gremi del Baix Penedès, el passat mes de novembre, celebrarem avui la festa de presentació. Avui estem aquí per presentar la nova junta directiva del Gremi d'Hostaleria del Baix Penedès. La veritat ens fa molta il·lusió, ha tingut una molt bona acollida. Som un membre de persones, jo crec, professionals. En el moment que a mi em van venir a buscar de Tarragona i em van dir «Edu, escolta, t'agradaria formar part del nostre equip?» Vaig estar encantat i els vaig dir «Escolta, l'únic que us demano que em deixeu anar a buscar una mica la gent que jo consideri, no? I qui hi ha de l'anterior junta, evidentment, serà molt benvingut, perquè l'experiència és una que necessitem, però sí que em volia rodejar de persones professionals i això és el que crec que he aconseguit. Per sort, i agraeixo des d'aquí, no em cansaré d'agrair a tothom que ha volgut formar part d'aquesta junta. Tenim membres d'hotels, restaurants, oci nocturn, representació de Calafell, de Cunit, una mica de Vendrell, Sant Jaume, vull dir que en aquest sentit estic molt content de l'acollida. Un dels reptes que tenim com a associació i uns dels reptes personals que tenim, en aquest cas com a representants de tota la comarca del Baix Penedès, és no només afrontar propostes, diguéssim, de la zona més costanera, que és poder on hi ha molta més activitat, sinó també per tenir en compte la diversitat de possibilitats a nivell turístic que hi ha a l'interior, els molins d'oli, vinyes, oliveres, bodegues. És a dir, d'alguna manera, complementar la nostra oferta de, entre cometes, sol i platja, que aquesta la tenim present i és evident que té una forta embranzida, però també poder-la complementar una mica amb l'oferta de cara a l'interior, de tal manera que la gent que pot venir a la costa en algun moment donat, si no vol o si no li ve de gust passar un dia més aquí, pugui també tenir altres opcions molt a prop d'aquí. Vull dir, hi ha poblacions magnífiques a un quart d'hora amb cotxe, per suposat, hi ha rutes en bicicleta espectaculars, i de la mateixa manera, al contrari, la gent que potser agafa un allotjament de turisme rural a Sant Jaume, a Llorenç, a la Bisbal, al Vinyana, que algun dia tingui la possibilitat de baixar a costa i fer, no sé, anar a prendre alguna cosa davant de mar o fer alguna activitat aquàtica inclús. A veure, la gent està implicada, és evident. Són activitats que no són senzilles, vull dir, tots nosaltres tenim la nostra feina, diguéssim, amb la que ens guanyem la vida, i això és una que es fa amb molt de carinyo i amb molta il·lusió, perquè si no fos així, evidentment no estaríem aquí. Llavors, per suposat que tothom de seguida ha tingut una molt bona resposta, hem tingut una resposta molt bona. Abans li estava dient als teus companys, nosaltres com a gremi tenim uns objectius poder més a curt termini, que serien una mica afiançar les jornades gastronòmiques, les rutes d'etapes, tot el tema relacionat amb les activitats que es fan per promoure la gastronomia, i per una altra banda tenim també projectes o volem fer coses més a llarg termini, que sabem que no són senzilles, que sabem que no les exhaurirem en 3 mesos ni en 6 poder, però que creiem que són molt importants pel nostre territori, com és professionar el nostre sector a base de cursos. Volem també posicionar-nos com a territori perquè tenim aquesta mancança o veiem aquesta mancança de tenir una mica més d'entitat com a territori. Som Penedès però no se'ns reconeix com a Penedès, som Costa Daurada però no se'ns reconeix com a Costa Daurada. Llavors, no es tracta de fer una competència ni molt menys, sinó de complementar l'oferta del que tots, per exemple, quan parlem de Costa Daurada, tots ens ve al cap de seguida Salou, Cambrils, la Pineda. En aquest cas, que sapiguem que hi ha una altra opció, que som nosaltres, amb una oferta complementària, segurament per un públic, en alguns casos el mateix, en altres diferent. Una mica són els objectius. Jo, en quant a oci nocturn, és la peça que a mi, diguéssim, em faltava dintre del puzzle, per així dir-ho. Jo vaig anar a buscar el Tomàs i el Pep. De fet, si us hi fixeu amb el logotip del Gremi d'Hostaleria, el logotip original, que crec que deu tenir possiblement 30 anys,
hi ha un apartat dedicat a l'oci nocturn, crec que amb un vinil o representat d'alguna manera així. És a dir, al final és una oferta complementària i tot el conjunt, diguéssim, que és el que ens dona entitat com a comarca. A tots ens agrada anar a fer unes tapes al migdia, a tots ens agrada anar a dormir en bon hotel i, evidentment, a tots ens agrada anar a sortir a fer una copa per la nit. Inclús estem parlant d'allotjaments turístics, estem parlant d'hotels, vull dir que al final totes aquestes activitats són les que conflueixen per fer de nosaltres un destí atractiu, d'alguna manera. Bé, doncs, a veure, l'Eduard ens va vindre a buscar el passat estiu, allà que estàvem a l'Espineta, que, com sabeu, també és una altra faceta que vam començar ara des del mes de maig, a banda del que és el món de l'oci, amb la discoteca de Vips. I bé, és un element que és important el fet de també d'incloure el fet de l'oci nocturn dintre del que és el gremi d'hostaleria, perquè encara que a priori puguin semblar conceptes que no tenen res a veure, en tenen molt, perquè són locals i activitats que una a l'altra s'ajuden, no? Perquè, bueno, una cosa complementa l'altra. Sempre hem pensat que és molt important, doncs la gent baixa a Calafell, sopa i allà, i es queda va als restaurants i tal, i d'alguna manera també és un reclam per vindre cap a l'oci nocturn, cap a la discoteca, i bueno, és molt important, vaja, va molt vinculat una cosa amb l'altra. I bueno, ja esperem doncs, fer accions i tot el que puguem per poder ajudar-nos i una cosa complementar l'altra en tots els sentits.